Hola, bon dia. Bueno, anem esperant que arribi tothom. Bon dia, bon dilluns a tothom. Que això, tinc una por avui que em caigui tot aquest sistema que tinc muntat. Bon dia a tothom. Espero que hagueu passat un molt bon cap de setmana i que tingueu ja ganes de treballar una mica amb aquesta nova tècnica que veurem avui, d'acord? Molt bé, ja veig que sí, que haureu passat un molt bon cap de setmana. Hola, Alexia, bon dia. Molt bé, doncs aviam, espero que estigueu ben preparats, que tingueu tots els vostres elements per pintar avui. Hola, Gemma, hola, Anna, llibre fantàstic, ara el comentarem. Bon dia, biblioteques d'arreu, que aneu connectant-vos, gràcies, i bibliobusos, gràcies, gràcies, de veritat. Doncs això, ens esperarem una mica, d'acord? Un parell de minuts perquè tothom vagi podent arribar i puguem treballar avui una miqueta. Ja sabeu que al principi és una mica incòmode quan fem aquests tallers perquè jo estic en aquesta posició tan estranya que sembla que estigui mig estirada, però després ja va millorant, d'acord? Molt bé. Doncs, a veure. Molt bé. Doncs, si us sembla, col·loco això una mica millor, perdoneu, i comencem. No ho he posat gaire bé. Ara no es veu res. Ai, perdoneu. Ja està. Avui, molts problemes tècnics, però bé, què? No se m'aguanta gaire bé aquest sistema. Bé, molt bé. Doncs, si us sembla, comencem, d'acord? Avui, com que els altres dies vam fer, si us en recordeu, una tècnica que era la del collage, que era la de l'Eric Carle, i també vam fer una altra tècnica, que era aquella tan divertida que fèiem amb els daus de l'herbetolet, d'acord? Doncs avui farem una altra tècnica que serà la de la Barge Lavater, d'acord? Una autora suïssa, una il·lustradora gràfica, que es va dedicar durant un temps a fer llibres. Llavors ja sabeu que després amb la tècnica de l'aquarela que us va ensenyar la Laia Molló l'altre dia, o amb qualsevol dels sistemes que anirem aprenent, podeu fer els vostres propis llibres, o bé ara per Sant Jordi o bé per divertir-vos senzillament, i després els exposarem tots a la biblioteca, d'acord? Molt bé, doncs comencem. Mireu, aquesta autora, que es diu Barge Lavater, va néixer el 1913, fa molts i molts anys, a Suïssa, i ella en principi va treballar en tot el que és el disseny gràfic. No es dedicava a fer contes per nens, no, sinó que al principi es dedicava al disseny gràfic. Però, de cop i volta, doncs mireu, influïda doncs, pel moviment artístic que es deia Bauhaus i també per als artistes americans dels anys 60, va començar a transformar contes populars amb un sistema gràfic, d'acord?, de símbols. I ja veureu, jo ara us explicaré una mica aquest conte perquè el veieu. Val? Està escrit en francès, però diu La caputxeta vermella. I fixeu-vos. Aquí veiem això, aniré plegant perquè és una mica difícil, però diu que vet aquí una vegada hi havia una mare que li va dir a la seva filla, la Caputxeta, Caputxeta, per què no vas a veure l'àvia que està malalta i li portes una cistelleta amb una mica de pa i una mica de vi i així l'ajudarem doncs, a que passi amb menys pena el seu mal. Veieu a la mare i veieu a la Caputxeta? I li va dir, sobretot, quan vagis pel bosc, vigila de no entretenir-te, val? I vés directament a casa de l'àvia. Llavors la Caputxeta, veieu, entra dins del bosc, la veieu aquí, la Caputxeta, aquest puntet vermell? La veieu? Molt bé. I, ai, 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 qui sabem que apareix en aquest conte? Apareix un llop, oi que sí? Veieu aquest punt negre? Aquest punt negre és el llop. O sigui que al mig del bosc trobem una Caputxeta que comença a caminar cap a casa l'àvia i un llop que comença a rondar. D'acord? I de cop i volta, què passa? Doncs, fixeu-vos,
que la caputxeta i el llop cada cop són més a prop, cada cop més a prop, i ja sabeu que en el conte el llop es troba a la caputxeta, oi que sí, mig del bosc, i li diu: "Caputxeta, on vas?" I la caputxeta diu: "Ah, me'n vaig a veure a l'àvia, que està malalta, i li porto una cistelleta amb una mica de menjar." "Ah, sí, sí, sí." Diu: "Ai, per què no li portes també unes flors? Segur que li farà molta gràcia. És que la mare m'ha dit que no m'entretingui, però si vas per aquell camí..." I ja sabeu que el llop fa que la caputxeta vagi pel camí llarg i ell se'n va directament cap a casa d'àvia. Vale? Fixeu-vos, anirem una mica més, aquí el llop. Veieu aquest punt gros, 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 negre? És el llop. I arriba a casa l'àvia, que és aquest puntet blau, i diu: "Ah, es fa passar, oi que sí que es fa passar per la caputxeta, i què passa aquí?" Que el llop, oi que ho sabeu, ja en el conte, no cal que l'expliqui, el llop es menja l'àvia, oi que sí? Veieu quin llop més gran, que es comença a cruspir l'àvia, que és aquesta rodoneta blava, vale? I fixeu-vos, ja se l'ha cruspida de tot. L'àvia és dins del llop, ho veieu? Molt bé, i aleshores el llop què fa? Que es posa al llit de l'àvia i espera que arribi la caputxeta, oi que sí? I llavors la caputxeta pica a la porta i se'n va a veure l'àvia, no? I li diu: "Ai, àvia, i quines dents més grans que tens? Bueno, quines orelles més grans que tens, són per sentir-te millor? I quin... oi que ho sabeu, quins ulls més grans que tens, són per veure't millor? I quines dents més grans que tens, són per menjar-te millor." Veieu aquell llop que es menja la caputxeta? Molt bé. I aleshores dins la panxa del llop què hi trobarem? Dins la panxa del llop hi trobem l'àvia i trobem la caputxeta. L'àvia és la rodona blava i la caputxeta la rodona vermella. I aleshores qui ve? Us en recordeu? Ve el caçador, ve en la versió dels germans Grimm, perquè en la versió de Pedro s'acaba aquí el conte, la versió dels germans Grimm ve un caçador, oi que sí? Que, veieu, entra i què fa el llop? Ai, què fa el caçador? El caçador mata el llop, oi que sí? Veieu, el caçador i el llop. Molt bé, el caçador li dispara un tret al llop, oi que sí? El mata, i llavors la caputxeta i l'àvia tornen a sortir de la panxa del llop i tornen a estar molt agraïdes que el caçador les hagi ajudada, oi que sí? I després la caputxeta es retroba amb la seva mare, que era el puntet groc. Molt bé, si ara us el desplego tot, no el podré desplegar tot perquè no tenim prou camp. Però veieu que és un llibre amb acordió? Ho veieu? Molt bé. És llarguíssim. Molt bé, doncs el que feia la Barge la Barter va ser agafar els contes, alguns contes populars dels germans Grimm, Andersen, alguns contes també de Perrault, i els va transformar en aquests llibres d'acordió, veieu, així llargs, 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 i va transformar en símbols cadascun dels elements que apareixien en els contes. Com sabem què és cada cosa? Perquè aquí al principi ens ho explica. Ens ho explica en diferents idiomes. Si obro aquí, ho tenim en altres llengües. D'acord? Però aquí diu, doncs, que el punt groc és la mare, el punt vermell és la caputxeta, el punt blau és l'àvia, els punts verds de diferents colors són el bosc, el punt negre és el llop, d'acord? Aquests elements rectangulars, taronges, són les cases, vale? El punt marró és el caçador, i aquest element així, marró, que té forma de U, és el llit. Aquest és dels més senzills que té, perquè després n'hi ha d'altres que són molt més complexes. Però nosaltres ens fixarem en aquest i intentarem fer, no la caputxeta, sinó que intentarem fer uns tres porquets. Vale? Sembla fàcil, oi que sí? Un s'ho mira i diu: "Oh, quina cosa més fàcil, no? Si només són puntets." Bueno, ja veureu que difícil és fer un llibre d'aquests, perquè realment crec que és dels tallers més complicats que tindrem. Vale? Molt bé. Per fer el conte dels tres porquets, primer el que necessitem fer, si podeu fer el conte dels tres porquets o podeu fer qualsevol conte que vulgueu. Vale? Però jo recomano que avui comencem amb els tres porquets. Tothom veu bé? Perquè hi ha algú que diu que no veu. Si no veieu, m'ho dieu. D'acord? Llavors, els tres porquets, el que necessitem saber, o qualsevol conte que vulguem fer abans, és conèixer exactament la història. Vale? Llavors, ja sabeu que en la història dels tres porquets
Hi havia una mare porquet que li va dir als seus fills, als seus tres fills porquets, que ja no els podia mantenir i que se n'havien d'anar a buscar-se la vida. Vale? Aleshores els tres porquets van marxar i ja sabeu que el porquet petit va trobar un lloc on hi havia una mica de palla i va fer una caseta de palla, oi que sí? El porquet mitjà va anar una mica més enllà, va trobar una muntanya de fusta, no? De llenya del bosc, i va fer una caseta de llenya. I el germà gran, una mica més enllà, es va fer una caseta de maons, oi que sí? Molt bé, i aleshores què va passar? Doncs aleshores va passar que va venir el llop, no? Va anar a la caseta de... El llop que es volia menjar els teus porquets va anar a la caseta de palla i va picar la porta, no? Obre'm la porta que et menjaré, i el porquet petit va dir, no, no, de cap de les maneres. I aleshores el llop va dir, doncs bufaré i bufaré i la casa desfaré. I com que era una casa de palla, va bufar i va bufar i la casa es va desfer. I aleshores el porquet petit se'n va corrents, corrents, corrents a casa del seu germà mitjà. Oi que sí? En allà torna a arribar el porc, el llop, perdoneu, pica la porta, toc, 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 i obriu la porta. I no, de cap de les maneres, doncs bufaré i bufaré i la casa desfaré. Però per molt que bufava i bufava el llop, la casa no es desfeia. Oi que sí? Llavors va dir, doncs picaré i picaré i la casa desfaré. I efectivament va començar a picar i a picar i la casa de llenya, ploc, també es va trencar. I aleshores els dos porquets, corrents, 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 se'n van anar a casa del seu germà gran. I aleshores va arribar el llop, no? Bufaré, bufaré i la casa desfaré, però com que era de maons, no es desfeia. Picaré, picaré i la casa desfaré, i com que era de maons, no es desfeia. I finalment el llop el que va pensar és que pujaria dalt de la xemeneia, d'acord? Entraria per la xemeneia. I els tres porquets com l'esperaven? Doncs l'esperaven, amb una olla ben grossa sota la xemeneia, perquè quan caigués de la xemeneia, poder-se'l cruspir ben cuit. No? I això és el que passa en el conte. Això és el que passa en el conte que tenim més en el cap. Però en realitat, en el conte original no va així. Quan pugueu tornar a la biblioteca, o si algú el té a casa, aquest llibre és meravellós, que ja us el vaig ensenyar l'altre dia, que es diu Los cuentos de hada clásicos, i que està editat per una senyora molt experta, que es diu Maria Tatar. I aquí hi ha la història dels tres porquets, ens explica com és la història dels tres porquets, perdoneu que l'hauria de buscar, i el que passa en aquesta història és molt diferent, perquè en realitat els porquets no van d'una casa a l'altra, els porquets van desapareixent de la història, i el porquet gran, finalment, no és només que se'l cruspeixi, sinó que hi ha tot unes proves prèvies, que el llop vol enredar el porquet, fer-lo sortir de casa per menjar-se'l, però com que el porquet és molt intel·ligent, sempre troba la manera de sortir abans perquè no se'l mengi el llop. Val? El vol anar a fer collir pomes, el vol anar a fer collir al mercat a buscar oli, bueno, mantega, tota una sèrie d'històries que això, en el conte que nosaltres coneixem més tradicionalment, doncs no ens ha arribat, però en aquest llibre meravellós doncs ho explica. Us ho volia dir perquè a vegades els contes que ens arriben, no?, o que coneixem, no són exactament les seves versions originals, sinó que són adaptacions. El llibre es diu Los cuentos de hadas ilustrados. Però nosaltres, per fer aquest exercici, ho farem, ¿vale?, ho farem amb la versió que tots coneixem, perquè ens sigui més fàcil. Aleshores, primera cosa que hem de pensar. Quines coses passen en aquesta història? ¿Vale? Primera cosa que passa... Ho escriuré cap a mi, després si de cas ja us ho giraré. Vale? La primera cosa que passa és que la mare dels porquets, mare porqueta, els hi diu als fills, els tres porquets, fixeu-vos si serà difícil, els hi diu adeu. Això no és com el taller de l'altre dia que de seguida ens posàvem a fer coses, és complicat. Això és la primera cosa que passa. La segona cosa que passa és que cada porquet se'n va i es fa a la seva casa. Llavors el porquet petit es fa una casa de palla, oi que sí? El porquet mitjà, vale, es fa una casa de fusta. Direu, per què ho necessitem saber tot això? Ho necessitem perquè quan anem a fer el disseny del llibre, totes aquestes coses ja les hem hagut de pensar abans. Si no, no ens sortirà. I el porquet gran
es fa una casa de maons. Molt bé. Aleshores, maons. Què més? Tercera cosa que passa. El llop se'n va a casa del porquet petit i bufaré i bufaré, oi que sí? Bufaré, bufaré. Va, i destrossen la casa, oi que sí? Casa destrossada. Molt bé. Important, eh? Vinga. Quarta cosa que passa. Que el llop va a casa del porquet, bueno, i el porquet petit se'n va a casa del seu germà. Se'n va a casa del germà, molt bé. El porquet mitjà, vale? I li diu picaré i picaré, el que sí, i la casa destrossada una altra vegada. Hem de tenir una mica de paciència abans de posar-nos a pintar avui. Molt bé, ja la tenim, la casa destrossada. Cinquena cosa que passa avui. Cinquena cosa és que el llop se'n va a casa del porquet gran, on ja hi ha els tres porquets, eh? I pica, bufa, però no fa res, oi que sí? Què més passa? Passa que el llop entra per la xemeneia. Molt bé. I la setena cosa que passa, i última, és que el llop cau. Cau dins l'olla, olla, i els porquets el cruspeixen. Sí? Vinga, primera cosa, la mare els hi diu adéu als tres porquets, segona cosa, el porquet petit es fa una casa de palla, el mitjà una de fusta, el tercer una de maons, vale? Després el llop se'n va a casa del petit, bufaré, bufaré, destrossa la casa, casa del mitjà, molt bé, vale? A casa del gran entra per la xemeneia i cau a l'olla, ens el cruspim. Perfecte, ara ja sabem què és el que passa, que és molt important. Segona cosa molt important, que hem de saber, és quins personatges hi ha en aquest conte. Va, en aquest conte hi ha la mare dels porquets, vale? Mare dels porquets, el porquet petit, el porquet mitjà i el porquet gran, i el llop. O sigui, tenim 5 personatges, d'acord? 5. No tots tenen la mateixa importància. Vale. Coses que també són importants. Llocs on són importants. Doncs tenim un primer lloc que seria a casa de la mare, per dir-ho així. Casa de la mare, seria un primer moment. Després tenim les casetes de cadascun d'ells. De palla, de fusta... totes aquestes cases de fusta i de maons. Després tenim el bosc, i ja està, no tenim més llocs, d'acord? Una altra cosa que hem de tenir present. Amb això ja ho tenim tot bastant clar. Molt bé, ara si nosaltres fóssim la Verge la Barter, el que faríem seria pensar, a veure, anem a pensar primer en els personatges. Si tinc tres porquets, de quin color seran els tres porquets? A veure, de color... Avui podeu fer servir o retoladors, o llapisos, de nou, el que tingueu per casa. Vale? I ara us ho ensenyaré amb els retoladors. Molt bé. Si tenim els tres porquets, els porquets seran de color rosa. Sí? Podem agafar un color rosa? Molt bé. Ho farem tot amb rodonetes. Val? Seguint l'estil, perquè és el més senzill, de la caputxeta vermella. Val? Doncs ara què hem de fer? Si tenim una mare porquet, la mare serà la rodona més gran. Vale? Tenim una primera rodona molt gran. Perfecte. Després tenim el porquet petit, una rodoneta petita. El porquet mitjà, una rodoneta mitjana. I el porquet gran, una rodona una mica més gran, però no tant com la mare. D'acord? I per últim, oi que tenim el llop. El llop ferotge serà negre, doncs una rodona ben negra. Ja tenim els nostres personatges. Fixeu-vos, el que estem transformant és tots els personatges en rodones.
Els veieu? Mitjana, petita i la rodona. Molt bé. Anem a parar els llocs. Si jo he de fer un bosc, de quin color són els arbres? Doncs els arbres són verds, oi que sí? Podeu agafar totes les tonalitats de verds, fins i tot algun groc, per exemple, que tingueu. O si ho feu amb llapis els podeu barrejar. Llavors, si jo vull fer un bosc, si faig rodones, que són les copes de l'arbre, vale? Les puc fer grans, perquè en el bosc hi ha arbres grans, o les puc fer petites, perquè en el bosc hi ha arbres petitons, o mitjanes, perquè en el bosc hi ha arbres mitjans, a vegades tenen les fulles més... Bueno, aquest és massa blau. A vegades tenen les fulles més grogues, perquè estan a punt de caure, oi que sí? Vale? Fins i tot els podríem barrejar. Tenim un bosc? Crec que sí, tenim un bosc, d'acord? Ara tot estem fent proves. Abans de dibuixar res i de fer-ho definitiu, hem de fer proves. Molt bé, i ara tenim una caseta de palla, una caseta de fusta i una caseta de maons. Vale? Jo la caseta de palla la faré de color groc, però vosaltres la podeu fer del color que vulgueu. La caseta de fusta la faré marró, és un marró una mica fort. I la caseta de maons la faré d'aquest gris. Vale? Com que són casetes, jo les faré quadrades, però no les pintaré per dintre. Fixeu-vos, un quadrat sense pintar per dintre serà cadascuna de les casetes. Caseta de palla, la caseta de fusta i la caseta de maons. Vale? La caseta de casa de la mare la podeu fer o no. Els tres porquets poden ser dins o fora. Veieu? Les tres casetes ja les tenim. Molt bé. Ara, això era el més fàcil de tot. Ara ve el que és realment, realment difícil. Perquè fixeu-vos. Hem dit que passen totes aquestes coses. Però, en un conte normal, nosaltres podríem anar dibuixant cadascun d'aquests moments i anar-los afegint en el text. Però aquest conte és tot un conte d'acordió. Oi que sí que és així? És tot un conte d'acordió. I a més té una altra dificultat. I és que també es llegeix com un conte normal. És a dir, jo el puc llegir, així que vaig passant la pàgina, van passant coses. Sí? Així també el puc llegir. El puc llegir així, o el puc desplegar tot i llegir-lo desplegat. I això fa que sigui molt difícil fer aquest conte. Vale? Per què? Perquè quan fem el disseny, ho hem de tenir en compte les dues coses. L'acordió, i hem de tenir en compte també que quan obri aquest acordió pàgina a pàgina, també es pugui anar llegint. Molt bé, perfecte. Doncs la primera cosa que he de fer és agafeu els vostres fulls blancs i anem a fer una maqueta. Una maqueta voldrà dir que primer provarem de fer el nostre llibre i després, si ens queda bé, el farem de veritat. Agafeu i en els vostres fulls DIN A4 talleu unes tires, més o menys d'aquesta mida. Per fer la maqueta ja ens anirà bé. No sabria dir-vos, mireu, 7 centímetres d'ample i llarg com tot el full. D'acord? 7 centímetres d'ample i llarg com tot el full. Vale. Voleu? És molt senzill, eh? Us ensenyo. Fem així, amb el nostre llapis. Molt bé. Fem. A veure, un regle, que també el necessitarem. Perdoneu, estic jo malint malament. 7 centímetres. Vinga. 7 centímetres. Marco. I aquí també marco 7 centímetres. Molt bé. I faig la meva línia. Vale? Perfecte. Doncs ja ho tinc. Ara això ho puc tallar amb les tisores. Jo en tinc preparats, però ho faig perquè així ens pot donar temps a que vosaltres també ho aneu fent a casa. Vale? Talleu amb les tisores. No cal que quedi perfecte, ara que ningú s'atabali. Això només és una maqueta. Una maqueta pot quedar mal tallat, mal dibuixat, no passa res. Vale? I si us hi fixeu, ens donarà per fer 3 més. Podeu agafar i directament talleu així.
Més o menys el que volem és tenir aquestes tires llargues. Perquè el que construirem primer serà... Vale? Construirem primer serà la nostra història. Molt bé. Perfecte. Ara, com que això és una maqueta, agafeu una mica de celo. Qualsevol celo que tingueu, o cinta adhesiva que tingueu, és igual. Igual teniu cinta de paper, igual teniu... jo què sé, cinta d'aquesta de l'electricitat, el que tingueu per casa, enganxeu una mica això, vale? Ara us recomano que per la maqueta, amb el celo ja en tindreu prou, eh? No cal que ho enganxeu amb pedo. I ara tenim aquest paper tallat, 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 que ens anirà molt bé perquè després el podrem anar plegant. Perfecte, molt bé. Ara podem decidir de quina mida seran les nostres, els fulls del nostre acordió. Més o menys, ho podem fer a ull, veieu? Aquesta mida, més o menys. I a partir d'aquí plegueu tota la vostra cinta llarga com un acordió, cap a un costat i cap a l'altre, cap a un costat i cap a l'altre, vale? Molt bé. Aneu plegant. Quan arribeu segurament allà on teníeu enganxat el celo, no coincidirà just amb una vora. Si coincideix seria meravellós, però com que no coincidirà no passa res perquè dic és la nostra maqueta. Vale? Anem fent cap a un costat i cap a l'altre. Molt bé. Molt bé. Anem fent. Ara és igual si ens en sobren. Nosaltres en farem tants com doni el paper. Després ja veurem quantes necessitarem. Per això és una maqueta. Vale? Per determinar, ho podríem calcular abans. Però, com que pot ser més complicat, ho farem així, d'una manera més senzilla. Vale? Per això us dic de fer la maqueta. I l'últim. Molt bé. I ara ja teniu la vostra acordió. Oi que sí? Uap! Molt bé. Cadascú de vosaltres té la seva. Perfecte. Ara fixeu-vos-hi bé. Per on heu d'agafar l'acordió? L'heu d'agafar de manera que la primera pàgina, vale, la que no té res, vosaltres la mireu i quedi a l'esquerra. O sigui així. Això us ha de quedar a la vostra esquerra. Vale? Si voleu, podeu fer una X per tenir-ho clar. Una X i que aquí marqui el que no té res. Ara estem fent l'estructura, a veure com funcionarà. Sí? I a partir d'aquí l'estiraré cap aquí. D'acord? Aquesta primera pàgina d'aquí serà la coberta. Serà allà on dirà els tres porquets. Els tres porquets. I el vostre nom com a il·lustradors. Vale? I sí. No sou els autors del llibre, però sí d'aquestes il·lustracions que farem. Vale? Ja tenim la maqueta de la coberta. Molt bé. Si obrim una només, up, una, vale? Així, una, en la que ens queda just al costat de la coberta, farem, podeu apuntar, llegenda. Llegenda. I aquí què podem començar a dibuixar? Oi que hem dit que, recordeu que és la maqueta i que no cal que ho dibuixem perfecte, que teníem una mare, tres porquets, oi que sí? Hem dit que teníem un llop ferotge de color negre, que era una rodona molt grossa, sí? Hem dit que teníem un bosc, que eren rodonetes verdes, podeu dibuixar una miqueta. I hem dit també que teníem les cases, que teníem una casa de palla, teníem una casa de maons, teníem una casa de fusta, i després afegirem més coses en aquesta llegenda. Però de moment posem això. Vale? Veieu? Ens hem fet la nostra llegenda. És només perquè ho tinguem clar, cap on anem. Molt bé, i a partir d'aquí comença el nostre llibre.
A partir de la tercera pàgina començarà el nostre llibre. Vale? Molt bé. Quina és la primera escena del nostre llibre? Home, doncs la primera escena del nostre llibre què és? Què havíem dit? Ens ho havíem apuntat, oi que sí? Havíem dit que la mare els diu als tres porquets que se n'han d'anar a buscar. Fixeu-vos que no escriurem res, eh? Tot ho farem pintant rodonetes. Se n'han d'anar a buscar, han de marxar a buscar-se la vida. Vale? Una mare, la mare dels porquets, que és la rodona més gran, que els hi diu als tres porquets. Vosaltres ho podeu fer com vulgueu. Un, dos i tres. Potser algú, jo m'ho he imaginat així. Vale? La mare que els hi diu als tres porquets que han de marxar de casa a buscar-se la vida perquè no els pot mantenir. Vale? Però potser algú s'ho imagina, doncs fixeu-vos. La mare, per exemple, que li diu als tres porquets, perquè els té al voltant, potser no els té. Vale? Potser no, la mare, el faré més gran, potser no els té un al davant, igual els té al voltant. Vale? O potser algú s'ho imagina, quan jo m'he imaginat, fixeu-vos així, però igual algú s'ho imagina així. Vale? Això com vosaltres ho imagineu aquesta escena. Però anem a posar que la mare els diu als tres porquets, vingueu de marxa. Quina és la segona cosa que pot passar? A partir d'aquí, quan feu els dibuixos, no els heu de pensar només en una pàgina, sinó en la doble, perquè recordeu que serà com un llibre que anirem llegint. Per tant, sempre el meu dibuix ha de ser tot aquest espai. Vale. La següent cosa que hem dit és que els tres germans se'n van a buscar-se la vida. Per tant, tindrem un germà petitó per algun lloc del full, un germà mitjà en un altre lloc del full i un germà gran en un altre lloc del full. Tots ells se'n van a buscar-se la vida. I per buscar-se la vida, doncs mira, se'n van al mig del bosc. Podeu anar fent puntets, vale? Perquè estan passejant pel bosc, oi que sí? Molt bé, podeu fer més d'altres colors. I aquesta distribució, que jo ara l'estic fent així el tuntun, s'ha de pensar molt bé. No us penseu que, ah, bueno, doncs mira, aquí... No, hem de pensar bé per què volem que aquests porquets estiguin en aquesta part del full o estiguin en una altra. Vale? De moment, per fer maqueta, el farem així. Molt bé, ja tenim, fixeu-vos. Primer, què passa? Va, fills meus, no us puc mantenir... Heu de marxar de casa i els tres porquets que se'n van de casa. Vale? Tot això és la maqueta. Molt bé. Següent escena, què passa? Que el porquet petit, hem dit, es fa una caseta de palla. Oi que sí? El porquet petit, hem dit que la caseta de palla era quadradeta. Sí? Es fa una caseta de palla. I està, dit, està al mig del bosc, també. Per tant, podeu dibuixar arbres. Vale? O saber que aquí voldreu dibuixar arbres. Quants arbres voldreu dibuixar, això dependrà de vosaltres. Quina mida tindran els arbres, com us agradi a vosaltres. Vale? Molt bé. Molt bé. Aquesta és una altra escena. Una altra escena seria que el porquet mitjà es fes la seva caseta. Vale? Què passaria si jo ara faig aquí... Primer la dibuixaré, després ja us ensenyaré els trucos, perquè els trucos s'han d'anar veient a mesura que anem dibuixant. Vale, el que hem dit és que passa és que el porquet mitjà, aneu que me'l miri així, el porquet mitjà es fa una caseta de fusta. Pim, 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 pim. Sembla negre, però no, eh? És un marró molt fort. Vale. Es fa una caseta de fusta i també està al mig del bosc. Oi que sí? Podeu fer tantes rodonetes com vulgueu. Vinga. Com vulgueu. Ara les faig ràpid perquè només és una maqueta. Vale? I la tercera cosa que hem fet és que hem dit que el germà gran, oi que sí? El germà gran es feia una casa de maons. Què hem dit que feia una casa de maons? Molt bé. Una casa de maons... també al bosc. Això és el que passa en el conte, oi?
Què passa en la nostra història si ho fem així? Ara us ensenyaré què passa. Ara anem a veure què passaria després. Em dic que després ve el llop. Oi que ve el llop? El llop a la casa del porquet que ha fet la caseta de palla. El porquet és a dins o fora de la caseta de palla quan ve el llop? El porquet és dins la caseta de palla quan ve el llop. Que el llop des de fora li diu: ho faré i picaré i la casa desfaré. Vale? Ho faré i la casa desfaré, perquè aquest és el de palla. Per tant, el porquet és dins de la casa. Vale? Podeu fer més arbres, com vulgueu. Vale. El veieu? El llop és a fora, el porquet és dins la caseta de palla. Vale, però si ara llegim el nostre conte, el que portem fins ara, fixeu-vos. Vet aquí una mare que tenia 3 fills que li va dir que se n'havien d'anar a buscar-se la vida. Vale? I els 3 fills se'n van a buscar-se la vida. Vale? Cadascú al mig del bosc. Aleshores el fill gran, el fill petit es fa una caseta de palla, el mitjà de fusta, el gran de maons. I aleshores aquí queda una mica estrany perquè tornem enrere. Vale? En el temps. Per tant, hauríem de fer com fer. El petit es fa a casa, arriba el llop, el mitjà es fa a casa, arriba el llop, el gran es fa a casa, arriba el llop. Perquè es pogués entendre millor. Val? Us ensenyo l'altra maqueta. Aquí la tenim. Tenim els 3 porquets, la portada, tindríem la llegenda, la mare que els diu als seus fills que se n'han d'anar, vale? Aquí veieu, és una mica més elaborat, però hi ha un porquet mig petit, un mitjà i un gran que estan buscant-se la vida. Vale? Aleshores, no feu cas d'aquestes coses d'aquí, perquè va ser una prova també, però veieu, el porquet petit s'ha fet una caseta de palla i el llop està aquí, bufaré i bufaré i la casa desfaré. I efectivament, bufa i bufa i desfà la casa. Veieu que la casa ja no està feta, sinó que té 4 pals a qualsevol manera. I el porquet que fuig, fuig, fuig per anar-se'n a casa del germà. El germà mitjà es fa una casa de fusta. Però ja veiem directament el llop amb els porquets dins la casa de fusta, bufaré i picaré. Efectivament la desfà, oi que sí? Veieu? Per tant, no hem fet primer cadascun dels porquets, perquè així, quan el llegim seguit, té més sentit que de l'altra manera que havíem d'anar tornant enrere tota l'estona. Vale? Clar, això, fins que no ens hem acostumat una vegada a pensar com anirà el nostre conte, és més difícil. Vale? Per això us he dit que avui no era gens fàcil de fer aquest conte, gens. Perquè, a més, el que diem sempre, si jo el desplego tot, l'he de poder llegir, però també, si només llegeixo passant les pàgines com un llibre normal, com un llibre normal, també ha de tenir sentit. Vale? Per tant, és molt difícil, perquè hem de pensar bé. Us ensenyaré un altre error que potser vosaltres no us ha passat, però a mi sí que em va passar quan feia la maqueta. És que primer, fixeu-vos, m'ho vaig dibuixar tot en un full. Vale? Escena número 1, escena número 2, escena número 3. Vale? Es veu poquet, perdoneu, us ho repassarem un moment. Així ràpid, perquè veieu les primeres escenes, perquè si no veig que amb el llapis costa una mica de veure. Vale? Però vull que veieu bé el meu error. Que el meu error va ser bastant garrafal. Vale? Us vaig haver de tornar a començar des del principi. Igual a vosaltres no us ha passat, perquè ho veu pensar millor que jo. Però jo no ho vaig pensar bé al principi. Us ensenyaré les 3 primeres. Es veu molt ràpid l'error. Bueno, a banda de que primer volia fer que les casetes fossin... La caseta de palla la volia triangular, en comptes de quadrada. Vale? I... Pam, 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 pam. Vale, ja ho tinc. És que ara ho veureu més bé. Va. Primera escena, no? Jo vaig dir primera escena, la mare que els hi diu als 3 porquets
que se n'han d'anar a buscar la vida. Això d'aquí volia ser com un camp llaurat i això són els arbres. Segona escena, vale? El porquet petit que es troba a la palla i tercera escena, el porquet petit que es fa una caseta de palla. Però veieu que això amb acordió no té sentit? Perquè això jo ho havia pensat per un únic dibuix. És a dir, per una d'aquestes cares d'aquí. Quan jo això ho transformo en acordió, no s'entén res de la història, perquè en comptes de pensar-ho en general, he pensat individualment cadascuna de les escenes. Per això l'important és fer-se tota l'acordió i fer tota la maqueta desplegada. Vale? Fixeu-vos-en aquí, des de que la mare, tal, el llop, es destrossa la casa, dos germans, ara ja estan a casa del germà dels maons, el llop que entra per la xamaneia i el llop que cau dins de l'olla amb els tres porquets que se'l menjaran. Vale? Tot això és el que hem de fer abans. Llavors, quants dibuixos són això? Doncs ara us ho ensenyaré. Us ho marcaré bé perquè veieu quants dibuixos són. Sense comptar la llegenda. Vale? És perquè així després hem de calcular. Ja us he dit que avui era un taller bastant complicat. Semblava molt fàcil, perquè fer rodonetes sembla molt fàcil, però pensar que tot el dibuix tingui sentit no ho és tant. Vale? I a més, com que s'ha d'anar desplegant, uns dibuixos, unes escenes, han de tenir relacions amb les escenes següents. Per tant, és més complicat encara. Ja estic acabant, eh? Vaig fent això perquè veieu bé que amb llapis de vegades no es veu tan bé. I al final sempre he de deixar una pàgina que serà la contracoberta per poder tancar. Vale? Llavors, vol dir que aquí jo tinc, fixeu-vos, he marcat la primera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 dibuixos, 9 escenes, vale? Serien 9 dibuixos, 9. Vale? Però cadascun dels dibuixos són dues pàgines. Una i dues. Vale? La marcarem un altre color perquè la veieu bé, per exemple, en blau. Una pàgina i l'altra pàgina. Una escena, dues pàgines. Però quan jo dibuixo, dibuixo les dues pàgines. No dibuixo en una primer i en una segon, dibuixo les dues. I això és el que té de complicat aquesta tècnica. Vale? I a més, fixeu-vos. Si us hi fixeu bé, això és una escena... Ai, perdoneu. Ara, aquí. Aquí. Això és una escena, vale? I això és una altra. D'acord? Fins aquí perfecte. Vale? Però fixeu-vos que aquí entremig, entre una escena i l'altra, els dibuixos continuen. Aquest arbre forma part de tots dos, vale? I algun arbre petit també li passa. Si mireu, per exemple, aquí, també passa això. I això és el que després donarà continuïtat i semblarà que tot sigui un únic dibuix. Vale? És complicat, oi? Molt bé, ho hem de pensar bé. Llavors, si voleu, podem fer aquestes escenes per fer els nostres tres porquets. La primera és la de la mare i els porquets. La segona és la dels porquets buscant-se la vida. La tercera, la del porquet petit dins de casa seva amb el llop. La quarta, la del llop que ha destrossat la caseta de palla i el porquet que fuig. La cinquena, la dels dos porquets dins la caseta de fusta amb el llop. La sisena, el llop ha destrossat la caseta de fusta i els dos porquets fugen. La setena, els tres porquets dins la caseta de maons i el llop. Després, els tres, això ja estem a dins de la casa, tot el dibuix serà dins de la casa, vale? Dibuixarem la xamaneia per on està entrant el llop i els tres porquets. I l'última escena, a dins de la casa, una olla, com la vulgueu fer, a dins hi haurà el porquet, jo li he fet també una pastanaga, dues patates i un porro, però podeu fer el que vulgueu, i els tres porquets. Vale? Sembla fàcil, però és complicat. Amb això, quants fulls necessito? Clar, això també és important de saber-ho, no? Plegats?
Fixeu-vos, plegats de manera individual, necessito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, vale? 20 punts plegats, és a dir, que quan jo plego això, he de tenir un llibret de 20 pàgines. 20. I això ho hem de tenir també, ens ho hem d'apuntar perquè després quan ho fem en gran ho hem de tenir en compte. Val? Molt bé. Doncs ara us ensenyo, ara imaginem que tenim la nostra... Si voleu us podeu apuntar, podeu tornar a agafar, torneu a tallar uns papers, vale? Ara farem, podem reproduir aquesta que jo us proposo. Podríeu fer-ho com vulguéssiu, eh? Ara només és perquè entenguem la mecànica, el com ho hem de pensar, etc. Tornem a ajuntar els nostres papers. Tinc un tallador de cel·lo que no talla, que és fantàstic. Vale. Agafeu, feu tires d'un mateix full d'A4, perdoneu, recordeu que sortien les tres tires, oi que sí? I tornem a fer... Vinga. Avui a nivell expert, eh? El proper, a veure si fem una tècnica més senzilla. Tornem a tenir el nostre full llarg, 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 llarg. Tornem-lo a plegar, vale? Tornem-lo a plegar. Espero que... Anem plegant. El plegueu tot. Vinga. Quan el tinguem plegat, deixarem muntada la maqueta perquè pugueu fer els dibuixos. Vinga, jo ho vaig fent perquè vosaltres també tingueu temps de fer-ho, perquè com a mínim tingueu aquesta maqueta preparada. Val? Si teniu aquesta maqueta preparada, el definitiu ja el fareu vosaltres. Val? En un altre moment, perquè evidentment en una hora no es fa. Jo us ensenyaré el que he fet jo, però en una hora no el podem fer. Val? En aquesta hora, amb prou feines, podem fer la nostra maqueta. Vale. Molt bé. Ja el tenim tot plegat i ara comptem. Recordeu que sempre l'hem d'agafar així per poder-lo estirar. Vale? I comptem 20. Vale? Si voleu, el podeu fer, és igual. Podeu fer 1, 2, 3, 4, 5... Recordeu que això són maquetes, 6, 7... Podem putinejar tot el que vulguem. 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Doncs no en tinc prou, n'he d'afegir un altre. Vale? Girem d'aquest que havíem fet abans, així podem aprofitar. Si en tinc 16, me'n faltaran 4. Vale. 1, 2, 3, 4. Pinxem un cel·lo. Fixeu-vos que per les maquetes també puc reaprofitar tot el que tinc. Vale? Vale. Si no ho has pogut veure des del principi, després el vídeo estarà disponible a l'Instagram Live durant 24 hores. Vale? Molt bé, ja tenim això. 17, 18, 19 i 20. Ja tinc els 20 fulls. Vale? Molt bé. Doncs, apunteu. En el 1, en l'1, hi ha la portada, com vosaltres vulgueu fer-la, vale? Però hi haurà la portada, com ara, ai, la coberta, perdoneu, com ara aquesta, vale? 1. En el 2 hi haurà la llegenda, vale? Que nosaltres, que jo en aquesta maqueta l'havia fet així, i que la Butter, en el seu, el fa així. Ella afegeix una altra cosa que encara seria una mica, però bé, deixem-ho estar, fem-ho senzill, només això, vale? Molt bé, llavors, llegenda. A la 3 tenim l'escena de la mare dient adéu als tres porquets, vale?
Molt bé, ho faré, mira, vaig a fer un retolador, veureu més bé tota l'estona. La mare dient adéu als tres porquets. Molt bé. Ara us aniré. En el 4 i el 5, 4 i 5, en tots dos, vale? Tenim els porquets que marxen, feu tres rodones roses, vale? Pintaré ja directament, així ja les tindreu. Vale? Tres rodones roses, vale? Que marxen a buscar-se la vida. Llavors, com que marxen a buscar-se la vida, marxen per dins del bosc, podeu fer totes les rodonetes, o us podeu imaginar per on van. Clar, jo m'imaginava, home, el porquet petit segurament no va gaire dins del bosc, perquè de seguida troba la palla, i la palla segurament és a prop d'un camp, no? D'algú que està treballant un camp. Per això jo el porquet petit l'havia posat a prop d'un camp, i me l'he inventat i he dibuixat un camp. I després també pensava que el porquet gran, si es feia una casa de maons, tampoc devia estar al mig del bosc. Segurament estava en una zona més urbanitzada. Vale? Molt bé. Això és el 4 i el 5. Escena número 6, no? Que la tindrem dibuixada en les pàgines 6 i 7. Doncs què tenim? Tenim que el porquet petit s'ha fet una caseta de palla, que recordeu que és un quadrat, que no està pintat per dins, que està ella dins de la caseta, i que acaba d'aparèixer el llop ferotge. El llop que és gros i negre. Vale, li diu, bufaré i picaré i la casa desfaré. També, si voleu, podeu afegir uns quants arbres. Ara estem fent la maqueta, no cal que siguin ni tots els arbres, ni que quedi superbonic. Només és maqueta. Vale? Llavors, a l'escena 8, a les pàgines 8 i 9, hi haurà la següent escena, que és quan el llop ha destrossat la caseta de palla. Per tant, dibuixem un llop, dibuixem els quatre pals de la caseta de palla, com vulgueu, vale? Però no estan units, i dibuixem un porquet que fuig, petit, petit, amb una punteta. Vale? També podeu fer el que dic. Doncs més arbres, vale? Arbres de diferents colors, si voleu, i de diferents mides. Molt bé. La següent escena la dibuixarem en el 10 i 11, que serà quan el llop ferotge va a casa del germà mitjà, que és el que s'ha fet la caseta de fusta. Dibuixem la caseta de fusta i dibuixem a dins de la caseta de fusta el porquet petit i el porquet mitjà. I fora de la caseta de fusta dibuixem el llop ferotge, ben gros. Bufaré i bufaré i la casa desfaré, bufaré i picaré i la casa desfaré. Molt bé. I també uns quants arbres que ens indiquin que som al mig del bosc. A la següent escena, que estarà a les pàgines... Aquí, com que ho tinc al mig... A les pàgines 12 i 13, el que tindrem és que el llop ferotge ha destrossat... Deixem un llop ferotge ben gros... gros, i el llop ferotge ha destrossat la caseta de fusta. Per tant, els pals de la caseta de fusta, pim, pim, com vulguem, però tots trencats. I tenim dos porquets, el mitjà i el petit, que fugen com cames, ajudeu-me. Vale? Podeu fer més boscos, podeu fer, fixeu-vos, com que esteu treballant a dobles pàgines, doncs podeu fer arbres que quedin entremig de les escenes, sí? Així és més bonic, donarà més continuïtat. De moment ho faig així, ràpid. Molt bé. Molt bé, la següent escena és els tres porquets dins de la casa de maons. Vale? Pues dibuixeu la casa de maons. Recordeu que era un quadrat gris. A dins hi dibuixeu els tres porquets, el petit, el mitjà i el gran. I a fora hi hem de dibuixar el llop ferotge. Una rodona negre ben gran. Vale. I el bosc. Molt bé. Vale. A la següent escena, recordeu que és l'escena en el tothom està dintre de la casa, per tant, tot el full a la vora
fem un rectangle marró, que és la casa de maons. Vale? En aquesta casa de maons dibuixarem el lloc que entra per la xemeneia. Per tant, fem una rodona negra. Fem també la nostra xemeneia gris al voltant d'aquesta rodona negra. I jo en aquest cas sí que us recomano que el pinteu, aquest quadrat. Perquè s'entengui més bé que està entrant a la xemeneia. I després els tres porquets. Un, dos i tres. Molt bé. Següent i última escena. Vale? Torna a ser dintre de la casa de maons, per tant, tornem a tenir les vores. Les vores. De maons. I ara el que tenim és que el porquet ha caigut dins de l'olla. Jo aquesta olla la faig blava. Ai, el porquet, perdoneu, el llop. El llop ha caigut dins de l'olla. Vale? Aquí el teniu. Si voleu dibuixar-hi unes verdures ho podeu fer, si no és igual. Vale? El tenim dins de l'olla, que l'estem bullint, per menjar-nos-el. I després tenim els tres porquets al voltant d'aquesta olla tan fantàstica, ben disposats a menjar-se aquest llop ferotge. I l'última que tenim és la contracoberta, vale? És a dir, això d'aquí. Podeu posar contra. Ara amb això teniu muntada la vostra maqueta. Anem a veure-la com ha quedat. Tenim la nostra portada, que no havíem dibuixat res, la llegenda, que encara no l'hem fet, la mare, quan se'n va anar a buscar la vida, el llop i la caseta de palla, quan destrossa la caseta de palla i fuig el porquet, a la caseta de fusta, el mateix, a la caseta de maons, quan el llop entra per la xemeneia i quan el llop cau dins de l'olla. I ximpun. Vale? I hem acabat. Perfecte. Doncs, ara teniu això. Ara, el que heu de decidir, vale? Que tampoc és menor, aquesta part d'aquí, és decidir amb quina tècnica ho fareu. La Barge Labarter, ella utilitza sobretot la tinta, la litografia, que seria molt divertit de fer un taller de litografia a casa, però estaríem 3 hores més, el linòleum, vale? Que jo aquí no en tinc, o si no les aquarel·les. Però com sempre podeu fer-ho com vulgueu. Llavors, si voleu, podeu intentar-ho fer amb llapisos de colors, ho podeu fer amb els retoladors com hem vist, l'altre dia vam veure amb els guaix, posar amb els guaix, o també amb les ceres. I com que ja queda molt poc, ja només us diré, us ensenyaré una mica com ha quedat aquest, que és el que jo estava fent. Val? Aquí tenim la llegenda, em falten pintar els tres porquets, que els volia pintar amb vosaltres, però no em dóna temps. Llavors, fixeu-vos. Vale? El podeu fer més gran. Ara, aquestes proporcions que vosaltres heu agafat i que ja teniu la vostra maqueta, doncs ho podeu fer més gran, amb una mida que us quedi, no? Justament com li queda a la Labarter, aquesta mida. Val? Molt bé, doncs espero que, com a mínim, l'estructura la tingueu clara, que pugueu començar almenys a fer aquests tres porquets, que són... la història és bastant senzilla, i que ens pugueu ensenyar els vostres contes quan els tingueu acabats. D'acord? Doncs apa, moltes gràcies i que tingueu un molt bon dilluns. Adeu, adeu!